Molt bon dia, joves de moda. En aquesta ocasió ens fa especial il·lusió mostrar-vos el nostre poble. Un poble que ens parla de bandolers, bruixes, castanyes i aigua. I n'estem tan orgullosos que aquesta vegada en farem 2 capítols. Esteu preparats per conèixer aquest meravellós poble situat a la vessant nord del Montseny? Benvinguts a Viladrau! Viladrau és un poble d'uns 1.100 habitants situat a la comarca d'Osona, però pertanyent a la província de Girona. Sí, per algunes coses, burocràcia sobretot, a vegades som Girona, a vegades som Barcelona. Viladrau és un punt de partida fantàstic per fer rutes a tots els nivells, ja sigui per pujar al cim més alt del Montseny, fer una caminada tranquil·la per les seves fonts o anar a visitar castanyers centenaris. Però si n'hi ha un de conegut, aquest és sens dubte el castanyer de les 9 branques. Tant és així que a partir del 2012 va començar a formar part del nou escut de Viladrau. Com podeu veure, ja no té 9 branques, de fet en té 5 o 6. Les ha anat perdent degut a les inclemències meteorològiques. Ara mateix està apuntalat, cosit i no sé, s'aguanta per 2 pals. Sincerament, per mi hi ha castanyers molt més bonics a Viladrau, però aquest és especial. Entre les moltíssimes fonts que tenim a Viladrau, n'hi ha una que s'emporta el premi a la més concorreguda, i aquesta és, sens dubte, la font de les Paitides, ja que, a part de que normalment sempre raja, també és boníssima. En tenim més de 200, i algunes de les més conegudes són la font dels Castanyers, la font dels Enamorats, la font del Ferro o la font del Noi Gran. I si voleu tenir més informació sobre el poble o el Parc Natural del Montseny, no dubteu en venir a l'Espai Montseny. Aquí podreu trobar una exposició, un audiovisual i fins i tot podreu fer un escape room. Una cosa que no sabia i que me n'acabo d'assabentar durant la visita a l'Espai Montseny és que el Trial va néixer a l'any 61 a Viladrau. I els dies que no treballen, aquí a l'Espai Montseny, també hi podreu veure els nostres gegants, que són la Maria Joaneta i en Serrallonga, i també la nostra bèstia de la diabòlica, la Lilith. Una de les coses d'aquest episodi que ens feia més il·lusió era pujar al campanar, i de seguida sabreu el per què. Crec que sí, penso que això és el mecanisme del rellotge. Avui, gràcies a la Conxita, una veïna d'aquí de Viladrau, i amb el permís del mossèn, hem tingut la sort de poder pujar al campanar, que és una cosa que a mi em feia moltíssima il·lusió, perquè el meu avi va ser l'últim campaner de Viladrau. Recordo de petit històries que m'explicava el meu avi, de quan pujaven aquí dalt a tocar les campanes, quan passava alguna cosa, quan hi havia alguna notícia, quan hi havia alguna emergència, bueno, les feien servir per tot abans les campanes. Tot i que l'última vegada que el meu avi va tocar aquestes campanes va ser pel meu bateig, el relleu ja l'havia agafat el pare de la Conxita. Conxita, quins records tens d'aquest temps? A veure, jo el que em recordo amb més carinyo és quan es havia de tocar bateig, que antigament a bateig i a difunts pujava el campaner a tocar les campanes, doncs a mi de petita m'agradava molt acompanyar el meu pare a tocar les campanes de bateig. Les de difunts no em deixava perquè havia de voltar la campana grossa i tenia por de que ens fessin mal. Això ho porto gravat des de petita. No, home, des d'aquí ara mateix tinc vistes 360 de tot el poble. És una passada perquè és que només des d'aquí es poden veure aquestes vistes. Impressionant. Una cosa que me'n recordo molt, que el meu pare m'explicava quan era petit, pujant amb l'avi aquí a veure com arribaven els Reis. La nit de Reis pujaven a veure, es veien les llums de com anaven arribant els Reis Mags. Jo m'ho imaginava i em feia molta il·lusió. Conxita, jo és la primera vegada que entro en aquesta part de l'església. No sabia ni que existia. Què és aquest tros? A veure, aquesta és la nostra capella petita dedicada al Sagrat Cor de Jesús. Aquí a l'hivern, com que és més petit i recollit, hi solem fer les misses amb poqueta gent. Això us podria passar a qualsevol de vosaltres el dia que jo m'enteri que mireu els meus vídeos i no esteu subscrits. És conya, us estimo. Subscriveu-vos. Aquests dies, Viladrau es vesteix de gala per rebre la tradicional Fira de la Castanya, que enguany celebra 30 anys. I quin millor lloc per començar aquesta visita que per casa meva, Cal Campaner.
Bon dia, Gerard. Tu t'hi dediques professionalment, a això de la forja? Ho faig per hobby. Fas per hobby. La teva feina real és? Jo arreglo portes. Explica'ns una mica en què consisteix això de la forja. Doncs consisteix en escalfar el ferro i agafar un mantell i anar picant i donar la forma que tu vols, projectar el que tens al cap i passar-ho a ferro, Estàs materialitzar-ho. assenyalant cap allà perquè hi ha alguna cosa que et Sí. fa especial il·lusió? Sí, aquest va ser el meu projecte del títol, que el vaig fer amb 18 anys, i res, ara, uns quants anys després, m'hi torno a agafar i l'acabo. Què pesa aquesta porta, per curiositat? Uns 350 quilos, més o menys. Bon dia, Maite! Bon dia. Què podem trobar en aquesta paradeta, Maite? Doncs mira, tot sense gluten, carinyo. Ho hem fet tot perquè aquí l'ajudanta, vine ajudanta, no? És celíaca. I llavors ens van fer la proposta de fer-ho tot sense gluten. Molt bé, Dèlia, què et sembla això, que hi hagi una parada on tot sigui sense gluten? Per mi és com un somni perquè sempre estava acostumada, sobretot quan era petita, que no hi havia gaires parades on hi havia coses sense gluten, i llavors tot, no m'ho passava gaire bé perquè no podia menjar quasi res. Molt bé. Doncs ja sabeu, parada sense gluten, cal règio. Hem trobat a un dels petits visitants de la fira. Anem a mirar què en pensa. Jan, què en penses tu de la Fira de la Castanya? I la mare què en pensa de la Fira de la Castanya? Que és molt maco i hi ha molt ambient i hi ha moltes parades i pots trobar-ne de tot. Recomanaries a la gent que vingués a veure la Fira de Castanya de Viladrau? I tant que sí, un 10. Ara que cau el sol, és un moment ideal per anar a visitar tots els paradistes de la Fira de Castanya. Bona tarda, Eli! Bona tarda! Què tens aquí? Què és això tan bonic? Home, una mica de ceràmica, no? També, per animar a tothom. La ceràmica és la terra, és de tota la vida, és la mare. Què ens ofereixes? Què és això tan maco que podem veure? A veure, teniu plats, teniu fulla de wasabi, que ja en queden poques. El wasabi es plantava aquí a Viladrau, també. Llavors, és l'única que em queda ja, de wasabi. Imagineu-vos tot el que té que oferir la Eli. Llavors, Tot casolà. Tot és artesà, fet a mà, la bola del món, teniu torradores de castanya. Les torradores de castanya també. Així no les hem vistes. No les havíeu vist mai, oi que no, vosaltres? Com funciona això? Com va? Les castanyes a dins i directe al foc. Al foc, a la brasa. Al foc. A dins. Brasa no, Foc. Necessites Foc amb flama. flama. Les castanyes s'han de fer amb flama, sí. Llavors, amb flama. Aquí hi ha un producte que és llaminer només de veure'l. Quina passada. Cris, com es fa aquesta melmelada? El secret no te'l diré, però puc dir que hi ha gerds, una mica de sucre i llimona. I alguna coseta més. Com és el procés d'una melmelada? El procés, Més o menys, ràpidament. vale, és bullir la fruita, afegir el sucre i esperar que gelifiqui. Un producte amb tan bona pinta ha de tenir algun origen. D'on ve això? A Viladrau som força coneguts per les castanyes, però a part de castanyes tenim moltes altres coses bones. I un exemple ben clar són els gerds de Red Passion. Avui hem vingut amb en Jordi a peu de camp a conèixer una mica més d'aquest projecte. I Jordi, en quin moment va començar Red Passion com a tal? Com a marca, diguem. Pues mira, Red Passion com a marca va començar una fira de la castanya, penso de fa... aquí a Viladrau, de fa... penso 5 anys, 5 o 6 anys, no ho sé. Que vam decidir, nosaltres ens sobrava molta fruita, llavors començàvem a fer pots de melmelada a casa, doncs pels amics, la família, i bueno, hòstia, a la gent li agradava, no? I sempre deien, hòstia, doncs per què no en feu de melmelades, per què no en feu? I teníem molt excedent que llençàvem. Llavors vam començar a elaborar aquestes melmelades a casa i una fira de la castanya vam dir, escolta, per què no fem alguns pots i aviam si a la gent li agrada, i els vam elaborar a casa, cosa que ara ja no es podria, no? Però llavors vam posar paradeta aquí a la Fira de la Castanya i la gent realment li va agradar molt i ens ho van vendre tot. I llavors vam dir, hosti, doncs ens hem de plantejar realment fer melmelades. Per tant, entenc que no és la primera vegada que plantàveu gerds. No, ja fa molts anys. Fa almenys uns 15 anys que plantem gerds. Aquí farà 6 anys, penso, a Viladrau, hi ha uns 6 anys, i la resta a la Vall de Boí, al Pirineu de Lleida. Aquesta planta hi ha varietats de gerds que donen fruit una vegada o dos, depèn de la varietat. Nosaltres la varietat que tenim dona 2 vegades, fa 2 florides. Això vol dir que nosaltres, des de que la plantem, ella comença a emetre una canya
i llavors comença a donar fruit a les parts de dalt. No sé si ho heu vist, però generalment les plantes fan primer fruit a la part de dalt. Llavors el primer any ens donaria aquesta part de dalt, començaria a produir el primer any, i llavors no seria fins al tercer any pràcticament que tindríem una collita tant de tardor, com diem ara, com l'any que ve, que ens tornaria a donar fruit la mateixa planta a la primavera. Mira, més madurets. Mira. Aviam què et sembla. Això segur que bo. Superdolç. Sí, és el que... Bueno, nosaltres també el que fem és collir el fruit, esperem a que estigui més maduret i el gust li canvia molt. Jo pensava que eren més àcids. Sí, no. Els gerds. És dolcet, hòstia, sí, molt dolcet. Ostres, sí. Bueno, què tal t'has tu ja? Joan, bona tarda, bona nit. Et pregunto, un home com tu, un home que fa una feina per mi esplèndida, unes coses en fusta meravelloses. Joan, què és per tu la fira? Què és per mi la fira? Curiós. Bé, la fira va néixer el mateix dia que jo, no el mateix dia, el mateix any. Per mi la fira, quan era jove, era empatxar-se de castanyes i avui doncs, és mostrar el meu projecte. Sí, al final és treure de la fusta, que és un producte primari, doncs extreure'n taules, taulons, per poder fer, doncs, com bé tu dius, taules, estanteries, estructures, pèrgoles, fins a peces d'art. Vull dir que al final la fusta és un material molt moldejable i pots fer coses molt xules. Mili, com a vilatà, què et sembla aquesta fira? Doncs mira, la veritat és que m'agrada molt. És una ocasió única d'aquí al poble, es fa una vegada a l'any només, no molestem a ningú, i ja veus, moltes parades, si t'hi fixes bé, moltes són d'aquí, de gent d'aquí, doncs mira, és una manera de promoure el poble. Passejant per aquí trobem a la Nathalie. Nathalie, Hola, què com ens expliques? estàs? Estic molt feliç perquè ha sigut un dissabte de fira fantàstic. I es ve a gent molt feliços, menjant castanyes, i visca Viladrau! La Nathalie és francesa i mireu, quin català. Xapó. Clar, Nathalie, jo puc parlar català. què ens ofereixes? Què tens aquí? Jo faig reciclatge de cadires, de mobles, Mira, anem? de lo que sigui. Tot es pot reciclar, que lo sepas. Us agrada la Fira de la Castanya? Sí, Què heu vist avui per aquí a la fira? moltes coses. Menjar? Sí, carbasses i també ens han donat per provar pastills de formatge. Heu fet algun taller d'aquests aquí? Sí? Què heu fet? Hem fet, jo i la mama, collars de resina, clauers que posen amb una castanya, que posa Fira de la Castanya, pulseres. Aquí a la fira hi trobem gent de tot arreu. D'on sou vosaltres? D'on veniu? Vilassar de Mar, mare de Déu. Què us sembla aquesta fira? Super. És el segon cop que venim. I és el millor aquest any. Han repetit? No, és increïble. O sigui, molt de caliu, preciós tot. Sí. Menjar boníssim, també. Alguna cosa bé? El menjar? Sí? Perfecte, estupendo. Les castanyes, les millors. Recomanaríeu a la gent que ve de fora? Sí? Sí, 100%. Bueno, però tampoc ens la flipem perquè llavors ve massa gent i massa. Això no us flipeu, Miguel, propietari d'un dels bars més emblemàtics per mi, dels millors bars que hi ha a Viladrau. Miguel, què significa per tu la Fira de Castanya? La Fira de la Castanya significa... Molta feina? Molta feina, molta, que no falti, i que tot ve a disfrutar i que sigui 100 anys més. Aquest any tenim el Futbol Sala Viladrau, que és un equip de somni. Tinc aquí a 3 dels participants de l'equip, integrants de l'equip. Atenció, Jan, com va això del Futbol Sala? Bé, la veritat és que molt bé. Vam començar jugant diversos partits a fora de casa, que van anar molt bé i vam guanyar. Després vam jugar un amistós contra un equip de 3 categories més i també vam guanyar amb tota l'afició, que és tota la gent del poble i ens dona un suport impressionant. Molt important, el millor del futbol sala és que tot el poble es reuneix els caps de setmana on sigui per anar a veure aquest equip, perquè apunten molt bones maneres. Això és espectacular, això a cap poble ho trobareu, ja t'ho dic de primera mà. Jo que he anat a molts camps i el primer any que jugo a futbol sala, per mi és un puto somni.
Ahir vam anar a jugar 4-3 a casa, 200 persones al pavelló. No vulguis o no, és espectacular i l'ambient es nota molt. És espectacular, és que no puc dir res més. Tinc la Àlex. por de pell. Àlex, màquina al fons del camp, l'Àlex mana l'Àlex. Tot el partit, tio. Tu com veus les coses des de darrere? Bé, molt bé, la veritat és que molt content. M'agrada molt jugar pel poble, que és el que em motiva. Fa temps que havia deixat d'agradar el futbol sala i ara jugar pel poble és el que més em motiva. I veure que el poble està content, que ens apoya, que disfruta, és el que m'agrada més. Escurçons o no? Sí. Les cursos d'amor! I fins aquí la Fira de la Castanya, però Viladrau té molt més a oferir.